El Museu de l'Anxova i de la Sal de l'Escala acull des d'aquest divendres una exposició que recorda la Gran Glaçada de 1956. L'exposició 1956, l'any de la fred, proposa una mirada històrica complementada amb dades científiques dels efectes de l'onada de fred que ara fa poc de més de 50 anys va tenir lloc a l'Alt Empordà i al conjunt de les comarques gironines. És una exposició itinerant que compta amb la participació de l'Observatori Meteorològic de Girona, l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà i l'Arxiu Històric de Girona, a la que s'hi han afegit elements diferencials de l'escala. D'una banda, hi ha dos plafons inèdits sobre l'escala amb fotografies de Joan Lasús dels esquitxos de mar glaçats a l'arc del Portitxol d'Empúries i de la popa de les barques de la platja, a més del text de Josep Pla de la revista Destino, on apareixia en portada la foto de Lasús. L'exposició es complementa amb un vídeo fet en col·laboració amb Canal 10 que recull entrevistes a persones grans del municipi i rodalies que varen viure aquella excepcional onada de fred. Durant el debat que es generava després de la presentació, es podien recollir altres experiències d'aquell hivern del 56, com la de la Carme Torres, llavors propietària d'un dels 3 cafès de l'Escala. Llavors aquesta exposició ha estat itinerant 2 anys per tot l'Alt Empordà i ara ens arriba a l'Escala, en un any especialment fred també, i cada poble hi ha afegit la documentació de què disposa. Nosaltres doncs tenim aquestes fantàstiques fotografies de Joan Lasús, que precisament aquesta en què es veu l'Hotel Empúries amb l'arc del Portitxol glaçat pels esquitxos de l'aigua de mar, una cosa insòlita que ningú no havia vist. La revista Destino li va publicar en portada i també consta en l'exposició que ens van demanar, aquesta de l'Observatori Meteorològic de Girona.